El barri de Montbau ha estat un dels escollits per dur a terme la prova pilot d'un futur projecte per generar nous espais verds silvestres a la ciutat. Seran petits descampats o parterres on es deixarà créixer la vegetació de forma natural. La iniciativa de Parcs i Jardins preveu fomentar la biodiversitat, però des de l'Associació de Veïns del Barri en qüestionen la idoneïtat. I és que considera no necessita aquest tipus d'actuacions, ja que es troba a les portes de la Serra de Collserola i té un 60% de superfície de zona verda. Expliquen que s'ha escollit un parterre del centre del barri, al carrer de Benlliure, de més de 1.000 metres quadrats i que estava en bon estat, quan n'hi ha d'altres més o menys a prop que ja estan descuidats i on les plantes i els animals hi creixen lliurement. Uno de los pocos parterres que los jabalíes respetaban, porque como estaban en un cierto talud, no lo rascaban para buscar lombrices y tal y cual, y nos lo destrozan. Cuando hay infinidad de parterres, no en Montbau, en otros barrios más céntricos de la ciudad que probablemente tienen mucho menos contacto con lo que es un jardín silvestre, como tenemos nosotros que vivimos a 50 metros de la montaña de Collserola.